Molt bona nit i benvinguts a aquesta nova entrega d'En el nom del rock. La cinquena d'aquesta setena temporada. Com sempre, Carlos Cerqueda als canals de so i us parla Quim Mollor. Tots tenim sempre alguna o diverses cançons gravades al subconscient de la memòria i que cada vegada que les escoltem ens porten a reviure moments, persones, situacions. Potser no seran les cançons més meravelloses del món, però són 3 o 4 minuts que ens fan viatjar a través de les hores, els dies o els anys per fer reviure un moment determinat inesborrable.